Zones rurals. Zones rurals. El 90% dels barcelonins. El 90% dels barcelonins. El doble. El doble. El triple. El triple. La meitat dels barcelonins. La meitat dels barcelonins. Tres quarts. Tres quarts. Tres quartes parts dels barcelonins. Tres quartes parts dels barcelonins. Empresa xinesa que treballa al Port de Barcelona. Empresa xinesa que treballa al Port de Barcelona. Ecologistes. Ecologistes. Medi ambient. Medi ambient. Intentar. Treballador. Treballador. Imatge. Imatge. Hipoteca. Hipoteca. Ministeri d'Economia. Ministeri d'Economia. Ministre. Ministre. Sol·licitar. Sol·licitar. Rescat. Rescat. Abandonar. Abandonar. Nòmina. Nòmina. Política econòmica. Política econòmica. Neoliberal. Neoliberal. Juí, ideologia. Ideologia. Medicina. Medicina, perdó. Bàsic. Bàsic. Bloqueig. Bloqueig. Materials bàsics. Materials bàsics. Eix del mal. Eix del mal. Republicans. Republicans. Demòcrates. Demòcrates. Cantant taiwanesa. Cantant taiwanesa. Cerimònia del te. Cerimònia del te. Pressió arterial. Pressió arterial. Sang. Sang. Antecedents familiars. Antecedents familiars. Treballador. Treballador. Empleat. Empleat. Brúixola. Brúixola. Editorial. Editorial. Intuir. Intuir. Quedar-se a casa. Quedar-se a casa. Pensava. Jo pensava. Jo pensava que. Continua igual. Continua igual. Un grup de gent. Un grup de gent. Acusar. Acusar. Embarassada. Embarassada. Recepta. Metge. Recepta del metge. Demanda. Demanda. Donar permís. Donar permís. Presentador. Presentador. Programa. Programa. Ciència i tecnologia. Ciència i tecnologia. Entrar al partit. Entrar al partit. Entrar en una organització. Entrar en una organització. ONG. ONG. Lucratiu. Lucratiu. El president xinès. El president xinès. Mesures. Mesures. Capitalisme. Capitalisme. Posició. Posició. Créixer. Créixer. Tendència. Tendència. Condicions de feina. Condicions de feina. Canviar l'horari. Canviar l'horari. Centrar-se en un objectiu, en una cosa.